La cultura exiliada és un punt de trobada entre la memòria històrica d'un moment en què València i tota Europa visqui uns moments d'eclosió vitalista, creativa, revolucionària de la cultura i el trasbals terrible que representa per a tota societat una guerra i les conseqüències, com per exemple l'exili, d'ací el títol La cultura exiliada, perquè els exiliats solen ser, en principi, una part fonamental de la cultura d'un país i un país que té en els exiliats algunes de les seues més brillants personalitats, en el nostre cas un Josep Renau, un Agustí Centelles, i gent que, per exemple, va aconseguir que el cinema mexicà o que la cultura francesa o fins i tot que la comunicació des de la Unió Soviètica durant dècades fora conduïda per alguns dels exiliats és matèria de reunió, de col·laboració entre especialistes, historiadors, estudiosos, literats, per al cap i a la fi fer comprendre que amb el títol de la cultura exiliada es referim a un universal que les societats no ens poden permetre, un luxe que no ens poden permetre, i és el que la cultura precisament visca fora del centre mateix de la vida de la gent i en definitiva de la capacitat de que les societats avancen en tots els ordres econòmic, social, cultural i sobretot en el creatiu, literari i artístic. Amb la col·laboració d'entitats com la Fundació Max Aub o la Universitat Jaume I, el llibre és un signe de que l'exili valencià, la cultura de l'exili valencià i en definitiva el paper dels valencians en una cruïlla de la història d'Europa és un episodi inolvidable, present i digne de ser recordat, conegut i projectat cap al futur.